era una de les espècies que es portaven de les Índies, perquè tant es feia servir per a l'alimentació. Són imatges del taller de tints naturals que es va dur a terme el cap de setmana passat a Vandellòs. Aquest taller, que s'enmarca dins de les jornades culturals del Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs, va anar a càrrec d'Anna Homs, la qual fa 35 anys que treballa en el camp dels colorants naturals. En el taller es va explicar com utilitzar les plantes tintoreres d'una forma ben casolana com a tints naturals per aplicar les diferents teles per tal de canviar-los i el color. La formació d'Homs en aquest terreny és autodidacta a través de fonts d'informació tant del nostre país com de França i Anglaterra, així com assistint a trobades internacionals per un millor enriquiment. El taller es va impartir a la sala polivalent de Vandellòs dissabte a les 7 de la tarda. Aquí tenim una...